La Junta de Portaveus del Parlament ha decidit per unanimitat que la consellera Fina Santiago comparegui per tal de donar comptes de les actuacions arran de la presumpta xarxa d'abusos de menors tutelats. Santiago insisteix que s'ha de posar l'atenció en els abusadors. Posar el focus en els culpables i no en les víctimes és el que ha reivindicat la consellera d'Afers Socials. A més, ha defensat que hi compareixerà de la mateixa manera que ho ha fet sempre que li ho han demanat. Durant tots aquests dies estem amb les víctimes i hauríem de començar a centrar-nos en el debat social de quins són els abusadors i quins són els explotadors. Perquè el que no podem fer és que les víctimes les tinguem que recluir més encara. Sobre la possibilitat que apareguin més casos d'explotació de menors, l'Oficina de la Infància i l'Adolescència no ho descarta, però sosté que cal esperar. S'ha d'esperar a terminar de poder fer tota la investigació per veure si n'hi ha qualque cas més. És cert que sabem que aquestes situacions són contagioses perquè una nina pot tirar d'una altra nina, d'una altra amiga. L'Associació de Persones Extutelades, per la seva banda, rebutja un increment de protocols i mesures de seguretat que puguin coartar la llibertat de les menors. Pero estas chicas y estos chicos tienen que tener salidas para ir al colegio sin tener a una persona que les está controlando y les está vigilando. Son adolescentes, tienen la edad y como el resto de sus compañeros tienen que poder hacer este tipo de salidas. A més, traslladen també que, malgrat que cal millorar la situació actual, no veuen de manera negativa l'actuació de l'IMAS i tampoc la del govern balear.